joven que murió, que estaba embarazada. Un informe d'Amnistia Internacional denuncia la mort de 8.200 persones en dos anys a mans de la policia i els funcionaris de Venezuela. La majoria de les víctimes són joves. L'estudi acusa el govern de Nicolás Maduro de permetre als cossos policials que actuïn amb impunitat. Parla amb claredat d'execucions extrajudicials i assegura que Venezuela és el segon país del món amb més homicidis per darrere de Síria. La inseguretat al país, diu l'informe, és galopant.